Jo crec que tots hem disfrutat moltíssim amb les excel·lents presentacions d'abans. No? Nosaltres donarem un altre exemple, no? D'un hospital que potser no té tanta tradició com tot el que estan parlant, però que ha intentat fer o desenvolupar algunes coses d'innovació. Jo, de totes maneres, vull començar per un missatge no tan optimista, per un missatge una mica pessimista, per entendre després on podem anar a buscar les oportunitats. I això és molt breu. Vull dir, fa poc en els mitjans ha aparegut aquestes taules, que això és una retallada de pressupost públic per tot el que és la recerca i que segurament pot afectar també a desenvolupaments que tinguin cabuda dins de la innovació. Però no només això, sinó que això sí que ens afecta com a país, i això és de l'avantguàrdia de diumenge, és a dir, que cau l'empleo industrial a Catalunya, i això sí que clarament és molt dolent per a la innovació, perquè potser podem tenir una idea, però la indústria que ho desenvolupi, potser la tenim que anar a buscar fora i no la tenim al costat. En el Parc Taulí, per qui no sàpiga on som, nosaltres estem a Sabadell, i a l'estar aquí creiem que és una oportunitat. El Parc Taulí, per ser, és l'empresa més gran que té Sabadell, i ara veurem una mica els números, i per tant, com a empresa més gran, pensem que pot tenir unes enormes possibilitats de desenvolupament o de participar en projectes d'innovació. Però no només això. El Parc Taulí que està aquí està rodejada de parcs industrials. I tots aquests parcs industrials d'aquí poden ser potencials col·laboradors amb nosaltres per portar a terme idees d'innovació, i potser un és informàtica, l'altre és un manyà, l'altre és un matricer, l'altre fa plàstics i l'altre és un centre tecnològic com l'ESCAM o l'EITAT, per exemple. Nosaltres pensem que això és una oportunitat per lluitar una mica contra el que havíem dit abans. Si tenim en compte el model d'universitat i d'indústria, aquesta és la definició clàssica de conflicte d'interessos i d'interessos comuns: el coneixement a la universitat en benefici del coneixement, llibertat acadèmica; la indústria, gestió del coneixement per generar beneficis. Però els hospitals a vegades amb aquests gràfics no surt, però jo crec que tots coincidirem que hospitals amb visió empresarial potser arribarem a descobrir que estan molt més a prop del que és la indústria que no pas de la pròpia universitat, encara que tinguin que treballar plegats. Dit això, el Parc Taulí no és petit. Si nosaltres mirem el Parc Taulí com a empresa i com a activitat, trobarem que té una àrea de referència d'una pila d'habitants. Té un pressupost de 214 milions d'euros, el qual no és despreciable, i aquí hi ha una pila de compra pública que després podem veure una mica o discutir com això es té que fer i que se n'ha parlat abans. Té un equip humà, en aquest cas, de més de 3.000 persones, i si un mira l'activitat, som el segon d'urgències diàries, el tercer de parts de tot Catalunya, i amb activitat superem alguns dels grans de Barcelona. Però no tenim tradició de fer recerca ni innovació. El Parc Taulí va començar a tenir els primers residents, jo diria, no tradicionals, sinó de noves especialitats, a l'any 91 o 92, o sigui que el nostre background és certament, diguem-ne, curt. Per què hem de fer recerca i innovació als hospitals? Jo penso que hi ha quatre punts capdals. No? Abans s'han dit, només és recordar-los, però primer pels pacients, incrementar coneixement per millorar l'assistència o el pronòstic. Per als professionals, motivació, satisfacció, ampliar coneixements i retorn tangible. Jo he posat euros, aquí ningú ha posat encara. Per què he posat euros? Perquè si un té un projecte d'innovació, potser hi ha diner que pot anar directament a la butxaca, i això és satisfacció. O per la institució, rol social, motor econòmic, retorn tangible, però també diners. Si els projectes d'innovació funcionen, hi haurà un percentatge, com es vulgui, meitat, terços, etc., que retornarà a la institució i permetrà fer-la créixer, i després per la societat, ajudar la població que servim i crear riquesa. Riquesa per què? A lo millor per millorar el que és tot aquell creixement industrial i que ara està anant avall, perquè podem afavorir les empreses del sector. Per fer una mica de resum, nosaltres el 2006 vam encetar internament un pla estratègic de recerca i innovació, una mica per impulsar, en aquest cas, el fer projectes de recerca, el millorar el que és la nostra productivitat científica i també una mica emmarcar tot el que és la innovació i el desenvolupament d'aquesta dins el marc de salut, que en parlaré més endavant, i també la formació. Què fem per fomentar la recerca? Molt breu, això és comú a bastantes institucions. Tenim una oficina que assessora metodologia, disseny, estadística, etc. Però també des de fa ja 9 anys intentem donar unes beques de recerca dels nostres overheads de la Fundació Parc Taulí per la gent de dintre. Són competitives, són peer review, etc. I les donem a iniciació, a la gent que comença, a processos on inclou una avaluació de cost-efectivitat d'allò que van a fer, i on si hi ha idees susceptibles de ser valoritzades, aleshores una miqueta les portem cap a la unitat de valorització i també d'excel·lència. És a dir, els grups competitius que porten molt diner com a overhead han de tenir participació. Tenim contractat una persona transversal pel maneig de tota la recerca bio,
cofinancem programes, tècnics de recerca, ajudem a la gent a que se'n vagi a fora, no amb la tradició de l'hospital clínic, però podem ajudar una persona any, li podem donar l'import d'una VAE, 30.000 euros, per nosaltres és important, i curiosament en tenim un o dos cada any que apliquen això, i també cofinancem infraestructures. Aquests són els resultats, i aleshores doncs, podem veure com, tant en nombre d'articles com a factor d'impacte, com a, d'això de la visibilitat en parlaré després, com d'assajos clínics, clarament el 2008 vam anar amunt i hem tingut un factor d'impacte superior a 500, que per nosaltres no està gens malament. I reflexa una mica la voluntat dels professionals de fer recerca i potser la política de la institució. El que no aconseguim és que tothom publiqui en alguna revista que es vegi. Encara hi ha gent que publica en revistes que no les veu ningú i això no serveix per res. I aquest és un missatge que hauríem de tenir tots, perquè si un publica, però nosaltres aquí, la comunitat científica, no ho veiem, no serveix, però això no ho hem sabut fer millor. Molt bé, què fem per fomentar la innovació? I ara entrem en el tema capdalt d'aquí. Doncs tenim una unitat de valorització e innovació, és a dir, algú que tingui una idea pot anar aquí, nosaltres l'acompanyem en tot el recorregut d'aquesta idea, des de la idea en si és bona o dolenta, fins al punt, a lo millor, d'ajudar amb la comercialització, que no fem nosaltres, sinó que pot ser una altra empresa. Promovem la cultura d'innovació i emprenedoria amb cursos, jornades, ara ho veurem, avaluem idees i invencions, donem suport, protegim la propietat intel·lectual i també ajudem a la transferència de tecnologia. La unitat d'innovació i de valorització dona suport, guia, acompanya, valoritza i aleshores també dona serveis i activitats, és a dir, com d'informar, és a dir, aleshores també la gestió del que són aquestes idees, la transferència de tecnologia, llicència o spin-off, després veurem resultats, dona també suport en crear i participar en el que és doncs, aquests projectes d'innovació i també la gestió al llarg de tota aquesta trajectòria. Aquesta és una altra manera de veure-ho. Nosaltres anem a buscar les idees i les invencions, no esperem que vinguin a nosaltres, d'això en parlaré una mica després. És a dir, què vol dir anar-les a buscar? Intentem que tots els professionals sàpiguen que ells poden tenir una idea. I després parlaré dels cursos de formació. O bé si n'hi ha algun que té una idea, sap a on anar, sap on està l'oficina i aleshores nosaltres la valorem i l'acompanyem. En quins termes? Doncs des de fer una cerca proactiva amb totes les bases de dades, fins al disclosure, aleshores fins a avaluar-la, fins a protegir-la, el seu desenvolupament i tot el que pugui ser la transferència, comercialització, fins a arribar, si s'escau, doncs, a que això surti al mercat, en aquest cas doncs, de la salut, mediatitzat o no per una empresa bio o per una empresa que potser fa matriceria. Això ens és igual, qui ho vulgui fer. I de fet, i vosaltres ho coneixeu bé, hi ha moltes empreses del sector de l'automòbil que ens han vingut a veure nosaltres com a directors científics per dir, nosaltres preveiem que d'aquí 10 o 12 anys el nostre mercat s'haurà acabat. Per tant, nosaltres que som bons fent silicona, plàstic, tubos, etc., volem entrar en aquest mercat perquè precisament la indústria, entre cometes, de la salut no s'acabarà mai i hi ha una gran quantitat de fons. I, bueno, i de fet, les empreses que volen tirar endavant ho fan. Nosaltres a la nostra intranet, és a dir, tenim una web de la unitat de valorització e innovació on hi ha informació sobre diverses sessions que ara veurem i ells hi poden trobar contesta a moltíssimes preguntes. També poden anar aquí a la nostra web a la intranet on, per exemple, doncs, explica què és la unitat, els serveis, què és la innovació, eines i formularis, el marc regulador que en parlaré ara, activitats formatives, notícies i projectes destacats. I després també, si algú té una idea o una innovació, és una espècie de mapa de ruta de què és el que té que fer i sobretot del que no té que fer si té una idea que després es pot valoritzar. No es pot fer un paper immediatament, es té que sospesar si es pot comunicar o no. I potser, una vegada està la patent sol·licitada, ja es pot comunicar i es té que esperar uns mesos. No és tan complicat. Si té un projecte, si aquest es pot valoritzar, aquest és un tema important, perquè aleshores això pot ser inclús millora del procés assistencial mediatitzat per un software o per un device, o també si no té una idea però ha identificat un problema sempre va amb una solució. I la solució d'aquest problema pot ser una comunicació a la comunitat científica de que si ho fem millor allò és cost efectiu, és cost benefici, etc. O hi pot haver incorporat una transferència de tecnologia. I si hi ha gent que no té idea però vol participar en un projecte i ens ve a veure a nosaltres, l'acompanyarem, el posarem en algun i l'entrarem en aquest nou camp, perquè nosaltres entenem que si tenim 3.200 treballadors, tots aquests professionals de la salut, probablement nosaltres no farem un New England, però podem tenir 3.200 idees, les quals algunes d'elles es poden valoritzar.
Dit això, nosaltres ens vam anticipar una mica a que vingués la gent i ens digués, escolta, tinc una idea, això es pot patentar, quin retorn tindré, fem-ho d'aquesta manera. Sinó que nosaltres, el nostre Consell de Govern el 2 de juliol del 2008 va aprovar el que és el marc regulador de la innovació i això es va desenvolupar en l'entorn de la Fundació Parc Taulí, aquí hi ha la senyora Palomar que va contribuir, la senyora Fegali també, que és crear un marc regulador de la innovació on tothom, sense que això alteri de cap de les maneres el que és el seu contracte laboral, tenen una addenda que els especifica molt clar que si ells tenen un producte d'innovació que llicencien o hi ha una patent, quin retorn tindran del mateix amb, diguem-ho ben clar, amb diner, cash per butxaca, amb diner pels investigadors i amb diner per la corporació. Això ho han firmat, doncs, 70-80% dels professionals, aproximadament. És a dir, i aleshores ens hem anticipat una mica de dir, escolta, no segons qui vingui, segons com ho fem, sinó que tots vosaltres teniu possibilitat, sigui metge, una infermera, manteniment o qui sigui. Aleshores, el nostre Consell de Govern ho va aprovar i això una mica, jo crec que és aquest canvi de paradigma de qui porta qui té responsabilitat sobre les organitzacions de canviar el model e intentar veure això més com una oportunitat que no pas com un enrenou innecessari dins de l'organització. Una mica de dades també. Aleshores, nosaltres tenim 20 patents sol·licitades, 5 registres de propietat intel·lectual, 2 dipòsits de know-how amb notari, 14 registres de marques, i aquests són els resultats, 2 de concedides. Aquí tenim llicenciat 6 i ingressos per contractes de propietat intel·lectual el 2008 per sobre del 1 milió d'euros. I aquí n'hi ha de l'Aldiat, òbviament, en percentatge molt gran, però també n'hi ha de la pròpia Fundació Parc Taulí de Desenvolupament de Projectes. Projectes d'innovació que estan claríssimament en transferència de tecnologia, és a dir, que són processos que hi ha empreses acompanyants, que hi ha convenis, que alguns d'ells estan ja en búsqueda de capital risc, n'hi ha 15. I un d'aquests, i aquí m'agrada doncs, posar-ho, i de fet ho he posat bé perquè hi ha la Montserrat aquí, està seleccionat amb el que és Bioemprenedors 21. I amb això estem molt contents amb la Bioregió perquè l'està acompanyant amb tot aquest procés de model de negoci, comercialització, etc. I la veritat és que, moltes gràcies, només podem dir això, eh? I ara concursarà també pels millors, no? Això d'aquí uns dies. Tenim acords marc signat també amb diferents institucions, però jo voldria remarcar una mica els hospitals petits que hi ha aquí dintre. Els hospitals petits que hi ha aquí dintre, arrel de la convocatòria Rètics, ens hem assentat i hem fet una declaració d'intencions de dir no cada hospital tindrà la seva OTRI, no cada hospital tindrà la seva oficina de valorització. Aleshores, assentant-nos junts i veure què podem fer tots plegats per no reproduir i una mica fer sinergies. I el que nosaltres els diem sempre és que el teixit industrial del voltant de Granollers no és igual que el nostre i és molt important, o que hi pugui haver-hi, doncs el millor aquí, doncs Igualada. Per tant, nosaltres tenim una reunió amb els propers dies per assentar-nos i veure de quina manera podem col·laborar i amb l'Institut Goodman també per temes, doncs, per temes de rehabilitació. És a dir, l'oportunitat aquí és pensar que els hospitals petits poden fer innovació i no el New England una vegada més. I dir-los amb ells que poden fer el New England és un error. En canvi, valoritzar idees en tenen moltíssimes perquè ells s'enfronten a problemes i a solució o a processos per solucionar aquests problemes que és diferent. Nosaltres som membres de la red d'entitats gestores d'investigació clínica i biosanitària, estem registrats com a OTRI, això des de fa, de fet, poques setmanes, i també estem participant en el primer fòrum d'inversió Healthcare Barcelona, que crec que hi haurà una primera reunió de valorització per a empreses de capital risc de diferents projectes la setmana que ve al Col·legi de Metges, que no sé si és públic o no, és públic la reunió? És pública, doncs, bueno, és que no ho sabia. D'acord, no, però vull dir que també hem participat, aleshores és... Això podem dir que també és un entrenament amb totes aquestes coses que són tan llunyanes al que són els metges. I després voldríem destacar les activitats formatives. Això que veieu són fotografies d'aquestes activitats formatives. Aquest és el professor Pasqual Segura, que ell és expert en patents i que jo us el recomano perquè fa realment una sessió de 3 o 4 hores de patents excel·lent, amena, i on la gent participa moltíssim. N'hem fet 2 amb molt d'èxit. I nosaltres, a àmbits seleccionats, on pensem que hi ha problemes
o que hi ha oportunitats per projectes d'innovació, hem anat a buscar les idees. Per tant, amb professionals entrenats per buscar idees de la gent i amb uns acords previs signats per tothom de quina serà la propietat d'aquestes idees i com anirà tot això, hem reunit a gent que van des de metges, infermeres i auxiliars i en una sessió doncs, hem obtingut moltes idees. Aquí tenim, per exemple, una mica la relació de les activitats formatives e informatives, i aleshores aquí veiem doncs, que durant el 2008, una de patents i les de més i el 2009, hem fet sessions com minimitzar riscos i finançament, sessió de capital risc, sessió de formació amb creativitat, introducció a la creativitat, vam fer una segona edició de l'èxit que va tenir, un coffee networking amb uns italians, gestió de projectes, patents, una vegada més creativitat per la generació e innovació en sanitat. D'aquesta en parlaré després, però hem tingut durant el 2009 164 professionals de la CSPT, de la corporació, que han col·laborat, han participat activament en totes aquestes sessions, tant siguin informatives o de captació d'idees. Tenim convenis actualment i o contractes amb 36 empreses, amb 35 institucions, amb 3 centres tecnològics i també amb 6 hospitals. I això és de projectes, alguns d'ells són projectes de recerca, però molts d'ells són projectes, en aquest cas, d'innovació. I jo aquí els vull fer una pregunta, perquè moltes vegades en segons quins fòrums la gent em diu no, és que nosaltres estem fent innovació. I m'ha agradat, i buscat aquesta, que és d'un amic meu, l'Edgar Jiménez, que és de Florida, que és el cap de la UCI, d'aquesta UCI, perquè si nosaltres veiem aquest robot d'aquí, a lo millor encara avui dia hi ha gent, no, és que nosaltres fem innovació perquè tenim el VP7, o... això no és innovació, això és comprar tecnologia boníssima, però innovació seria que nosaltres el féssim al nostre hospital o col·laboréssim en fer-lo. Aleshores és molt important distingir una mica que la compra pública pot comprar aquesta innovació, però que potser hauríem de dirigir cada vegada més aquesta compra pública a subscriure, a més, algun acord. Que amb de fer innovació amb aquests productes tan de tecnologia puntera. I estic segur que molts professionals amb això sí que s'hi avindrien. Aquest és un robot que passa visita amb el neurocirurgià, que va a 5 hospitals i n'opera a 5, i té que passar visita cada dia, aleshores va amb el joystick, això va sortir a la CNN, i passa visita per allà, li diu aixequi el braç, i l'altre aixeca el braç, el robot puja a l'ascensor, etc. Això és una gran innovació. Comprar-la no vol dir fer innovació. El que seria maco seria que la poguéssim fer nosaltres aquí i aleshores vendre-la. Res, només una pinzellada dels nostres projectes d'innovació. Aleshores, aquí tenim una mica de collage dels més representatius i que potser molts de vostès coneixen. La innovació a la nostra institució va començar amb l'Audiat, amb una necessitat de contestar preguntes a distància, d'emmagatzemar imatge radiològica. Es van aplegar a l'any 93-94 físics, matemàtics, radiòlegs, enginyers i metges, i aleshores van començar el gran projecte de telemedicina que molts de vostès estan utilitzant els seus productes, que són el raïm, etc. Aquests fan teleradiologia i serveis de teleradiologia a distància, i avui dia podríem dir, jo m'atreviria a dir-ho, és a dir, sense que llavors se'n digués spin-off, però l'Audiat sí que és una gran spin-off d'una institució amb un retorn molt important. L'Audiat també participa en fer prototips que alguns estan comercialitzats, i potser el tema estrella és amb el disseny i patent de xips d'alta, altíssima resolució. Això és un llimac que menja terra, això és la interfàcia quasi bé aigua-aigua, i aquests xips d'alta resolució, bueno, ja ho han vist una mica, són capaços de diferenciar claríssimament el que són minerals d'aquesta interfàcia aigua, i això fa que aquest grup de professionals que treballen juntament amb el Centre Nacional de Microelectrònica i l'Institut de Física d'Altes Energies hagin constituït un spin-off que fa molt poc temps ha tingut accés a una quantitat molt important de capital risc. I aquest spin-off ho teníem tot ja perquè anés en el parc de salut, que està en terrenys que són adjacents a la corporació Parc Taulí, ho teníem tot dissenyat, però malauradament, per una mala entesa política, això no ha pogut ser així, és a dir, que ho teniu una mica en stand-by, però quan això se solucioni, aquest spin-off pugui estar en allà. Després, aleshores, poso aquest exemple, no puc ensenyar més que això, però d'un problema important que potser algunes criatures doncs, poden tenir. Va venir un cirurgià amb una idea, va venir una empresa d'automoció, ens va ajudar en aquest cas la Generalitat de Catalunya i ha sortit un projecte amb una patent de l'agost del 2008 on hi col·labora Acció, la Generalitat, els cirurgians, indústria i la Fundació, i actualment s'està llicenciant aquesta patent per comercialitzar-ho amb una indústria. I aquesta és, algú té una idea, ve la unitat de valorització, nosaltres l'acompanyem i aleshores en qüestió d'un any tenim quasi bé la transferència feta.
Aquest també ho coneixen, aquest és el programa del doctor Enric Laporte, amb tota la gent que col·labora amb ell, però també és un programa força interessant perquè han desenvolupat instruments, com aquest que ara veurem un exemple, que és un instrument per cirurgia endoscòpica, un que està clarament en transferència de tecnologia, estem negociant amb empreses, està la patent feta, i millor una imatge que mil paraules, és a dir, això és un dit per cirurgia laparoscòpica que simula el que és el dit del cirurgià, i espero que les imatges que no hi hagi cap problema. Les imatges me les ha cedit el doctor Laporte, aquests són l'equip de col·laboradors, aquest és un instrument de cirurgia laparoscòpica, aquest és l'Enric. I ara veurem, és un vídeo de 3 minuts, però el tallaré molt aviat, només per veure com, doncs, amb una intervenció del més comú, doncs aquest aparell col·labora amb dissecar un espai que si no s'hauria de fer amb un instrument metàl·lic com és aquest, que les possibilitats de fer, doncs, diguem-ne, una mica de desgràcia, són molt més altes que no pas amb aquest dit que quasi bé és el dit humà i que tal. Això són exemples de fa 2 anys. L'evolució de tot això no la puc ensenyar per termes de confidencialitat, però tot això està molt més evolucionat. També, doncs, ell col·labora amb vosaltres, amb la UPC, per tot el tema, en aquest cas, de dissenys de braços robotitzats i de sistemes de guia instrumental. I aquí tenim un vídeo una mica del robot de teleassistència, això ho fa amb l'Alicia Casals, i, bueno, i cirurgians de la corporació, i aleshores el que veiem aquí és robòtica d'assistència, no sé més jo d'això, jo sóc intensivista, podeu Gabriel, que cirurgià, ens pot explicar alguna cosa més, però és a dir, aquí podem veure com el robot fidel reprodueix els moviments del que és l'Enric a dins d'aquesta cavitat que simula el que és la cavitat intraabdominal. Finalment, i aquest és un tema molt interessant, aquest també és un vídeo de fa 2 anys, que es pot ensenyar, actualment això està en fase claríssimament de transferència de tecnologia amb altíssimes expectatives del sistema de làmpares intel·ligents que eviten les ombres, milloren la il·luminació de tot el que és el camp quirúrgic. Aquest és un model del 2006, i podem veure, 2006-2007 potser, i aleshores podem veure una mica el que ens vol ensenyar l'Enric aquí, que és que el cirurgià té que tocar la làmpara perquè sempre es fa ombra, i aleshores això li genera no només més temps d'intervenció quirúrgica, sinó que ha de tocar amunt i avall. Amb una sèrie d'enginyers també, amb el grup de l'Alicia Casals, estan desenvolupant aquesta tecnologia, i aleshores amb un sistema de motors i LEDs, doncs, poden variar el que és la il·luminació i, com veurem més endavant, evita les ombres. Deixo 15 segons que passi. Tinc temps encara? Sí. Ara veurem com evita les ombres. Està una mica més endavant del vídeo. Pot il·luminar 2 camps, amb cirurgia on hi ha 2 equips treballant, un, com pot ser la cirurgia cardíaca, per exemple, i aquí la... És a dir, això és de fa uns anys enrere, de 2-3 anys enrere, i tota aquesta tecnologia està molt més desenvolupada actualment i amb bones expectatives. Aquest és un altre projecte, de monitorització a distància, que potser alguns de vostès coneixen, que és un projecte on la pregunta és monitoritzar a distància les ondes que es reprodueixen en els monitors que estan amb un malalt a urgències a la UCI o dins d'una ambulància o en els respiradors, que això es pugui sincronitzar, que es pugui guardar com una radiografia i que a més després es pugui reproduir i sobretot que serveixi una mica per acompanyar amb aquells professionals que no estan en un hospital de tercer nivell sinó que estan lluny, amb el coneixement que es té des dels hospitals de tercer nivell. I aquest és un projecte que va començar amb moltes ajudes, i ara hi ha el Carlos III aquí dels últims dies, que no ho puc posar, per fer un tema d'espai virtual de coneixement de malalt greu a tot Espanya, un projecte que ens han concedit la setmana passada, on el que es tracta breument és d'un malalt o N malalts amb un o N dispositius de diferents fabricants, sincronitzar totes aquestes imatges amb una interfície única que va a un
o un o N ordinadors, i de tot això se'n va el PACS, se'n va la història clínica electrònica, i no només s'integra via els estàndards de comunicació més moderns, sinó que es pot comunicar tant per intranet, wifi, reds dedicades, com pot ser via satèl·lit o telefonia mòbil. Aquí nosaltres ara mateix estem en un projecte amb el SEM, que tenim reunions diàries, perquè pensem que aquest pot ser un desenvolupament absolutament important pel que és el transport dels nostres malalts, i preveiem que en el plaç d'uns mesos podem tenir un avanç molt important. Aquí m'hi he posat jo perquè es pugui veure, però en fi, és una interfície única que transmet ones online de N dispositius, de N fabricants diferents, absolutament sincronitzat, i que això, que ho poguéssim veure online, també pot estar a la història clínica electrònica. En aquest sistema, el grup de professionals el que estan fent és que hi desenvolupen alarmes intel·ligents, alarmes que si un ara no mira la pantalla no les pot veure, sinó ara en veurem alguna, com per exemple alarmes que són derivades de les senyals que hi ha aquí, o bé alarmes derivades d'una pressió excessiva en el pulmó, o bé, aviam si surt l'altre, o bé alarmes derivades de que la funció hemodinàmica del que és el pacient doncs no està bé i potser necessita doncs fer servir drogues vasoactives o aport de volum. El més important de tot això és que amb tot el que és sistemes com aquests permetrà després fer simulació sobre dades reals i permetrà després examinar doncs què és el que ha passat i millorar tot el que són sistemes de seguretat. Aquest sistema va en vídeo online real, que per raons de confidencialitat pròpies del propi pacient doncs no l'hi he posat. Amb això estem treballant també amb el centre de visió, estan treballant amb el centre de visió per computador. I després, només aproximar una iniciativa, i amb això ja estic quasi acabant, que van tenir 13 ajuntaments del riu Ripoll. El riu Ripoll, que no, segur que no ho coneixen perquè moltes vegades no porta ni aigua, però és una conca d'un riu que aplega 13 ajuntaments. Es van ajuntar aquests 13 ajuntaments i van intentar fer un clúster on un de les àrees més importants que volien desenvolupar era salut, i aleshores ells van aproximar els hospitals, que som nosaltres i Terrassa, amb el teixit empresarial del voltant. Per tant, una vegada més, jo crec que aquest és un exemple de l'administració que aproxima les empreses i els hospitals perquè hi veu una oportunitat. A lo millor amb el com fer-ho hem de discutir-ho després de la discussió, però aquest tema pensem que és molt important. Unes paraules del Parc de Salut, ens acompanya el Ramon Maspons aquí, que és el director científic del Parc de Salut. Aquesta és una iniciativa que nosaltres volem crear, és a dir, que sigui crear un espai d'interacció d'investigadors, emprenedors, universitats i empreses dedicades a l'I+D+I per la millora de la salut. Qui ho promou? La ciutat de Sabadell, la pròpia Fundació Parc de Salut que ja està constituïda, la Corporació Parc Taulí, la Fundació Parc Taulí, la Generalitat de Catalunya i la Universitat Autònoma de Barcelona. Aquí podem veure una maqueta. Aquest projecte ara està parat, no perquè, i s'ha de dir tal com s'ha de dir, no perquè no tinguéssim els recursos, sinó perquè hi va haver un tema polític. I això sap greu dir-ho, sap molt greu dir-ho i que passi, però és així i s'ha de dir. Aleshores, hi ha un acord de patronat de la Fundació Parc de Salut de fa aproximadament 10 o 11 mesos, que és elevar al govern, a través del Departament de Salut, la proposta de que la Fundació Parc de Salut desenvolupi la funció d'innovació hub i de plataforma tecnològica del sistema de salut per afavorir el desenvolupament de projectes de base tecnològica. Estem dient que el Parc de Salut pot fer això, però nosaltres pensem que amb alguns d'aquests projectes ja ho estem fent. Què seria? Doncs el Parc de Salut, doncs una resposta a l'oportunitat. És a dir, tant permetria com un element de país, no de Sabadell o de la Corporació Parc Taulí, sinó com un element aglutinador de país, desenvolupar i reforçar capacitats, adoptar tecnologies, serveis d'innovació com a hub d'innovació i també de Health Challenge Radar. És a dir, innovació out, el que es faci a les institucions junt amb el parc i les indústries és innovació que seria out, o innovació in, en el sentit de dir, si hi ha alguna indústria que ens ve a veure amb alguna cosa que és aplicable en el camp de la salut, acompanyar-la, posar-li els professionals al costat i també poder tastar si allò va bé o no va bé i després compartir. Només que ens va fer molta il·lusió que sense nosaltres haver-ho demanat, perquè això, clar, quan ho demanes i t'ho dona, a vegades no és tan important com sense haver-ho demanat, ens van proposar per una menció d'honor pel Premi d'Iniciativa BMW, i ho posem aquí perquè això no ve de cap empresa del sector segon ni res, sinó que l'empresa de cotxes, el sabia els projectes de tot això, en la seva sessió anual, doncs ens va donar una menció d'honor i ho posem aquí precisament perquè ens va fer il·lusió. I acabo i
a convidar-vos a una sessió que tenim d'innovació en sanitat el dia 3 de novembre, la corporació, aprofitant el nou auditori que acabem d'inaugurar. Hem fet una sessió d'innovació oberta per tots els nostres professionals on pensem tocar els quatre temes que són capdals en la innovació i que vostès els han tocat aquí també. Però el senyor Javier Colás ens aproximarà a les empreses de la innovació dels hospitals. I aquest és un tema que el senyor Colás reiteradament vol treballar amb els hospitals. Al Joan Vigorra li hem demanat que ens parli d'innovació a la indústria farmacèutica, el senyor Ramon Maspons del rol dels hospitals en la innovació i el senyor Seoane d'un tema tan important com pot ser la captació de recursos per la innovació i més ara que ens faran tanta falta perquè els pressupostos van avall. Res més, jo vull acabar amb aquesta. Amb aquesta idea em va venir d'una altra, no? Però l'he posat aquí, això és l'Escola d'Atenes i aquest és un espai de coneixement. Es pot dir que són les foundations del coneixement. Aquí hi ha científics, filòsofs, matemàtics que discuteixen sobre la idea, l'argument i el contraargument. Jo crec que a Catalunya això ho hem de fer amb tothom. Aquí podríem veure els administradors, la universitat, els hospitals i les empreses. Ens hauríem d'ajuntar i hauríem de discutir i, potser, si ho féssim bé, faríem una obra tan hermosa com aquesta. Moltes gràcies.